La sala de plens de l'Ajuntament de Granollers va acollir aquest dimarts al vespre la presentació de la 20a edició de la Granollers Cup. El torneig internacional d'handbol base que organitza el Club Balomano Granollers arriba a la 20a i ho fa mantenint les xifres de participació internacional i amb una lleugera davallada en la participació d'equips espanyols, enguany amb 15 equips menys que en l'edició de l'any passat. Una CAP 2018 que arriba amb el mateix esperit de sempre i amb la clara vocació d'obrir la competició als ciutadans de Granollers, Les Franqueses, Canovelles i Vilanova. Més de 1000 partits d'handbol, llavors les dades concretes les tindrem. Sembla que he llegit 300 de promig per 4 dies, per tant són 1200 partits aproximadament. Per tant, hi ha molt per veure i està molt bé que els ciutadans i ciutadanes d'aquests municipis s'acostin i vegin i participin en certa manera de l'espectacle esportiu. A Granollers ens agrada viure l'esport intensament, des del voluntariat, des de la presència activa en la competició, des de l'organització. Vivim l'esport intensament i la ciutat acompanya durant aquests dies d'una manera forta, ferma, tot un procés que té més de 5.000 protagonistes, 5.000 nois, 5.000 noies. Fins a 5.100 nois i noies participaran a partir del proper 27 de juny en aquesta 20a edició, que portarà a casa nostra 341 equips vinguts de 17 països diferents. Una Granollers Cup 2018 que celebrarà el seu 20è aniversari amb la creació del Mur de les Estrelles. Hem tret una miqueta el lema aquest de 20 anys descobrint estrelles de l'handbol i per aquesta edició s'ha fet un trofeu, s'ha dissenyat un trofeu especial per aquesta edició dels 20 anys i al Palau es dibuixarà en una de les parets de l'interior un mur que simbolitza una galàxia on hi ha estrelles i tots els campions d'aquests 20 anys de la Granollers Cup doncs, tindran un lloc en aquest mur del Palau. En els 4 dies que dura la competició jugaran més de 33.000 minuts d'handbol, o el que és el mateix, prop de 1.200 partits en les 17 pistes que conformen la Granollers Cup. Una 20a edició que comptarà amb la col·laboració del Banc BBVA, que, a banda de contribuir econòmicament, també ajudarà en tasques de voluntariat i amb l'aportació d'uns diners que aniran destinats a tots aquells nens que no poden fer front a la inscripció. Nosaltres, com a banc, el que volem és estar a prop, diguéssim, de la població de Granollers i llavors el que hem volgut és participar amb, diguéssim, tota la plantilla de les persones que treballem a totes les oficines de Granollers, posant-nos en col·laboració amb el que seria l'equip del voluntariat de la Federació de Handball, ajudant a la Granollers Cup. I alhora també hem fet una aportació dinerària per intentar ajudar famílies que estan en risc d'exclusió i que no podrien participar i arribar a participar a la Granollers Cup, doncs que també hi hagi nens que hi puguin arribar. En una setmana exacta es donarà el tret de sortida de la 20a Granollers Cup, amb la ja tradicional inauguració a la Porxada i el posterior espectacle al Palau d'Esports de Granollers.